Molt content ja per fi, no, de tornar a segona B, encara que ara es dirà de segona RFF, i bé, ja deixem la tercera enrere després de quasi 30 anys. Setmana super intensa, partit super intens, però al final desitjadíssim. Sí, el partit és segurament el típic somiat per la forma d'aconseguir un ascens. Un partit que comences perdent, li dones la volta, li tornen a donar emoció ficant-se al 3-2 i a l'últim minut pràcticament fas el 4-2 i el Nou Sardenya esclata d'emoció i tota la tensió durant els 90 minuts, doncs bé, al final tenir una alegria així després de tant de temps és molt gratificant. Clar, com ho viu algú que sent l'Europa com a propi? Perquè al final crec que ho has dit ja suficientment, que aquest és el club de la teva vida. Clar, això deu ser encara molt millor, aconseguir aquest primer ascens amb l'Europa. Sí, són 12 anys que porto aquí al primer equip i 12 anys doncs, buscant aquest ascens. Al final, doncs, cada any que passava es feia, no, la pilota més gran i encara doncs, les ganes que té un de treure l'espineta que estava clavada en forma de derrotes als play-offs que jugàvem, doncs per fi doncs, m'he tret aquest pes a sobre, que ja feia molts anys que anava dient que aviam si aquesta era la vençuda i mai arribava, i mira, al final després de la Copa Catalunya doncs són les dues alegries més grans que hem tingut aquí en els últims anys. Clar, i com ho vius? Perquè al final, per exemple, la setmana passada vam estar parlant amb l'Alberto i deia que era molt especial poder aconseguir un ascens amb tu, perquè al final sou amics de tota la vida, us coneixeu moltíssim. Et pregunto ara jo a tu, com és aconseguir l'ascens amb un amic, en aquest cas com l'Alberto? I tant, sí, vaig escoltar-ho. Amb l'Alberto crec que són 13-14 anys que portem jugant junts, menys un que hi va estar al Cornellà. És a dir, ens coneixem a la perfecció, si més no... Ara ja no tant, perquè ja des que apareixen les nòvies, no? I ja no podíem fer tant, però amb l'Alberto he estat de vacances els dos sols, hem estat a Benalmádena, a Londres, a Gandia, hem estat al meu poble Almeria, hem estat a 1000 jocs junts, o sigui, et pots imaginar doncs, la compenetració que tenim. A Bilbao també recordo un viatge que vam fer, que tenim i que teníem fora del camp, doncs es veu reflexat a dins i sí que és veritat que a més ens compaginem molt bé perquè ell és un central diferent a mi, és a dir, som dos perfils diferents que es necessiten en una parella i el rendiment que hem tingut durant tot aquest temps i el que encara podem donar, doncs jo crec que ha sigut molt alt i ja et dic, superfeliç per ell també perquè ens ho hem currat molt, molta feina durant cada any, rebutjant ofertes per marxar i els dos volíem pujar de categoria amb l'Europa i per fi ho hem aconseguit. I no només amb l'Alberto, sinó també amb el teu germà, amb el Carlos, i vam veure abans del partit, si em permets l'anècdota, que vas portar també el Peque. Clar, un dia superespecial, entenc. Sí, amb el meu fill, el Marco, també va venir el meu germà Jordi, va venir a l'última mitja hora perquè ell venia de València, que van jugar al matí amb l'Hospitalet a Camp del València B, van arribar a les 7 a Barcelona, va agafar el cotxe cap al Nou Sardenya perquè volia veure el final del partit també. Molt feliç, no? Compartir un ascens amb el meu germà Carlos també, després del partit que va fer el gol, doncs encara dona aquest plus de que algú de la teva família participi de manera directa amb l'ascens, doncs encara t'omple més d'orgull. Clar, i ara aquesta setmana teniu proper objectiu, diguéssim, que és poder ser campions, clar, vull dir, quasi per tancar la temporada de manera rodona, ja, això. Sí, és el que ens queda aconseguir aquest punt, encara així nosaltres sempre anirem a per la victòria per intentar fer els màxims punts possibles i així acabar doncs, amb la cirereta del títol de Lliga, que fa encara, crec que són de l'any 64 o 63 que no es guanya un títol, més o menys crec que és,
que a més donaria accés a jugar a la Copa del Rei l'any que ve, que és una fita històrica contra un primera o segona divisió, i això doncs, per tota la plantilla, cos tècnic, que portem ja molts anys buscant i tenir una experiència d'aquest tipus, doncs jo crec que seria ja del màxim el que un jugador no professional pot aspirar. Clar, això crec que els resultats ara són producte d'una gran feina que s'està fent des de fa molts anys. Crec que ho hem parlat ja amb l'Àlex Dalmas, amb gent que ha estat aquí. Tu què opines de la feina que s'està fent a nivell esportiu, sobretot, com a jugador? Com ho estàs veient tu? Doncs aquí estem encantats, sobretot últimament, encara que la feina ja ve d'abans, però tota la feina que es fa amb el futbol base, que ens està portant jugadors que venen des de que eren petits que estaven aquí al club, aquí el Barona, Xavi Prats, l'Adri Guillén, abans teníem també el Llosa, et podria dir uns quants, que l'Arnau, el Joan Marc també aquesta temporada que han vingut del filial, i segur que m'oblido més, doncs són jugadors que senten el club moltíssim perquè han vestit la samarreta sent juvenil, cadet, infantil, i quan arribes al primer equip doncs ja et pots imaginar. Si quan eres un nano i veies jugar al primer equip, les ganes que et donaven d'estar amb ells, ara que ho tenen doncs és molt important, i quan més referents vinguin de la base del club, jo crec que l'Europa tirarà encara més, perquè tal com està el món del futbol, que els diners no ara mateix brillen més per l'ausència, com es diu, i la base és per arrodonir la paraula, no? La base és el futbol base, perquè si al final tens 4 o 5 peces importants que venen de baix, doncs la resta el que ha de fer és acompanyar. Clar, perquè crec que els resultats creus que també es contraposen molt amb tota aquesta idea que hi ha ara de futbol ultramercantilitzat, que clubs com l'Europa que aposten tant per la base, que al final són, diguéssim, petits racons de molt sentiment per aquell club, creus que és important per això, per fer força contra superlligues i idees d'aquest tipus? Totalment. Ja fa anys ja que ho portem dient, que és molt important que el futbol base de l'Europa segueixi creixent, perquè això el que ens va portar al primer equip serà millors jugadors, jugadors que sentin l'escut com seu, també mantenir un bloc important de jugadors cada temporada, perquè això fa doncs, que hi hagi una continuïtat i que cada temporada en teoria sigui millor. Amb el cos tècnic ja són 3 anys, s'ha vist l'evolució des del primer al tercer, doncs imagina't si fossin 4, 5, 6 o els màxims possibles. Això és el que fa que un equip agafi un camí, una direcció, vagi a per ella, que el club i la directiva creïn en ells, i així s'està fent i s'està mostrant, i al final els resultats arriben. I després tu, en àmbit personal, com t'estàs sentint? Vull dir, estàs bé? Com estàs veient el teu joc aquesta temporada? Tot això. Jo estic molt content, ja ara aquest març he fet 33 anys, aquesta temporada portava tots els minuts i tots els partits jugants fins a la lesió que vaig tenir a camp del Girona, és a dir, el partit del Cerdanyola va ser el primer partit que em vaig perdre, significa doncs, que físicament em trobo molt bé, i molt content d'haver aportat durant tant de temps al club. Penso que encara em queda molta corda, perquè si et cuides ja no és com abans, ara si et cuides en 33 s'està veient a primera divisió que hi ha jugadors a 35, 36, 37 que aguanten perfectament, doncs això a tercera divisió, segona B, també tinc molts amics que són més grans que jo i estan allà a un ritme espectacular, llavors encara em queda corda. O sigui, crec que ara mateix acaba de respirar a part de l'afició, si dius que et queda corda. No, home, ja et dic, només fa falta veure també l'Alberto, que també és més gran que jo, i el nivell que està tenint. Vull dir, avui en dia ja no és com abans, si et cuides amb 35-36 anys pots fer el mateix que un nano de 23. Clar, jo no sé si et mires molt les estadístiques, però diria que ets tercer de jugadors amb més partits a la història del club. Em falta un partit per agafar el segon, exacte, el Carles Capella. El Capella, i clar, més o menys temporada i mitja, pots arribar al Ventura, que és el primer. Objectiu? Sí, bueno, segurament sí. Al final no està tan lluny, crec que no sé si arriben a 30 partits,
i al final són dos referents aquí pel club, el Ventura i el Capella. Jo quan vaig arribar doncs, sempre em parlaven d'ells, als anys 90 eren els centrals mítics capitans, i al final doncs, que l'Alberto i jo hàgim aconseguit doncs, estan arribant a l'alçada que van aconseguir-ho ells, doncs també és un orgull, no? Veure els referents del club, que ara nosaltres també els podem igualar i fins i tot superar. Doncs, jo l'altre dia em va trucar el Carles Capella precisament el dilluns per felicitar-me i parlar amb mi, i et dic, la relació que tenim amb ells és superbona, super especial, perquè som jugadors de dues generacions diferents que estem compartint una trajectòria, i això doncs, omple d'orgull veure com al club es fan bé les coses, ens tracten aquí fenomenal. I bé, queda poquet, i aviam si algun dia doncs, puc arribar a ser el número 1 en aquest sentit, que seria molt especial. Sí, Capella Ventura, podríeu dir que Alberto i tu sou una mica els Capella Ventura del segle XXI? Doncs els números parlen, i sí, en aquest cas sí. Jo he arribat pràcticament als 400 partits, l'Alberto també ha superat els 300, i són molts partits, entre els dos 700, ja et dic, més d'una dècada que portem aquí al club, i per nosaltres és un honor poder igualar-los. Ja has dit que et queda corda per temps encara, però et vull preguntar, un cop s'acabi la carrera de jugador, per exemple, Alberto ens explicava que està fent d'entrenador ara al juvenil del Bellvitge, tu et veus com a entrenador, et veus lligat al món del futbol quan tot això acabi, o com ho veus? Sí, segur que sí, estaré lligat al futbol. A mi m'agrada molt, o m'agradaria, és la tasca d'entrenador, ho tinc bastant clar, i també m'estic preparant per això, quan sigui el moment. I sí, tinc claríssim que seguiré lligat al futbol, d'entrenador o de qualsevol altra funció, perquè és un esport que m'encanta, que porto vinculat amb ell tota la vida, i crec que podré estar capacitat, una vegada doncs, també tinguem la preparació adequada i agafar l'experiència, per algun moment, no? Qui sap, doncs, on podem acabar. I aquí? Us t'agradaria acabar aquí? I tant, però això ja són... seria per aquí encara bastants anys, i bé, primer és agafar l'experiència, acabar també com a jugador, i deixar el club el més alt possible, mai se sap on podríem acabar.